Ara sí, doncs, com dèiem, arriba el moment dels ODS, objectius de desenvolupament sostenible marcats per l'ONU i que ens porta cada dia l'Aleix Pérez des de la nova ràdio de Reus. Aleix, bona tarda. Molt bona tarda, Eduard. Avui parlem de projectes claus pel territori. Efectivament, doncs, com ja se sap, ja sabran, a la secció dels ODS ens intentem donar una mica de veu i espai a totes aquestes iniciatives que realment creiem que porten un valor afegit al nostre territori. En aquest cas, podríem dir que és realment salven vides. I és que el projecte HOMA s'ha dedicat durant dècades al tractament i reinserció també a la societat de persones amb addicció a les drogues o altres aspectes com, per exemple, la ludopatia. Tot això del que estem parlant forma part de l'ODS número 3, dedicat a la salut i al benestar. I també, com veureu al llarg de l'entrevista, també toca molt el número 17, que busca aquestes aliances per aconseguir uns objectius comuns. Per parlar del projecte HOMA tenim a la Maria San Pedro, membre de la iniciativa d'aquí a Tarragona. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. He fet una descripció acurada, no sé si ve del que significa el projecte o tens algun però a posar. No, la veritat és que s'ajusta molt bastant a el que fem, no? O sigui, nosaltres vam néixer el 95 precisament per això, per poder arribar a persones que d'altres vies no podien arribar a algun tractament per problemàtiques d'addicció. Perquè esteu repartits per tota Catalunya, si no m'equivoco, un total de 7 delegacions per tot el territori. És important i especialment necessari, no?, que aquest servei que feu estigui a prop de la gent que ho necessita. Sí, així és. I també per això, per aquesta necessitat i aquesta idea d'apropar-nos cada vegada més i ampliar territori, doncs des del 2013, ara farà 10 anys estem a Tarragona, just al novembre farem 10 anys i 2015 vam baixar una miqueta més cap a Terres de l'Ebre i també doncs, els recursos i els serveis que tenim a Tremp i Balaguer, no? per aquesta data també. Com s'arriben aquesta gent que es troba en situació de vulnerabilitat? Són les mateixes persones les que recorren i busquen ajuda per sortir d'aquesta situació o també feu una mica de recerca o busqueu persones que puguin estar en aquesta situació? Bé, et trobes de tot, no? És a dir, hi ha persones que venen pel seu propi peu, que demanen ajuda perquè ja doncs, s'han trobat en una situació que és necessari demanar ajuda professional. També hi ha persones que venen doncs, derivades d'altres recursos, per això nosaltres també fem un treball de coordinació i treball en xarxa bastant. Doncs, creiem que és molt important el nostre treball en xarxa per poder establir això precisament, no? Establir aquesta xarxa que permeti treballar de manera conjunta per les persones que ho necessiten, doncs no només en l'àmbit de les addiccions, sinó amb tots els àmbits. També ens arriba per la família. Moltes vegades la persona no és qui demana ajuda, sinó és la pròpia família la que està identificant que hi ha algun tipus de problemàtica o està visquent alguna situació que s'està desbordant a casa i són el primer pas, no? La primera demanda d'ajuda ve per aquesta part. Sí, perquè en aquest cas això que comentaves de les famílies també té un impacte en les seves vides de manera també directa. També no sé com intenteu doncs, donar un cop de mà o ajudar o gestionar doncs, situacions realment doncs, delicades. Sí, així és. No? No, la problemàtica d'addicció no només és d'aquella persona que té el problema, sinó de tot el sistema familiar i tot l'entorn que té. No? A nivell familiar, què passa quan hi ha una problemàtica greu d'addicció que va desestructurant-se bastant, no? Tot el sistema familiar, bueno, s'estableixen unes dinàmiques que s'han de resoldre i treballar i que és una mica la feina que fem a nivell terapèutic. Llavors, per nosaltres és molt important aquesta part d'implicació de la família dins del que és el tractament amb la persona que treballem, no? És important, per això nosaltres
Treballem també amb les famílies, a part de les persones que tenen problemàtica i que ens demanen ajuda. Fem grups de família on els hi donem eines per poder gestionar les situacions que van visquent, que han viscut, per poder treballar també aquest canvi de dinàmiques i poder entendre bàsicament què és la problemàtica d'addicció, entendre què és el que està passant al seu o la seva familiar i poder acompanyar des d'aquesta part. Molt interessant. També he vist, també, segons la pàgina web, que ateneu gairebé unes 1.300 persones a l'any i supereu gairebé la quarantena de treballadors. No sé fins a quin punt també es pot personalitzar o s'adapta molt al context de cada cas el pla o la manera d'actuar. Nosaltres sempre, tot i que una de les eines amb la que treballem és el grup de teràpia, sempre fem un treball més individualitzat, no? La persona que arriba i que comença tractament amb nosaltres és la persona qui realment és activa amb el seu propi tractament, no? Llavors és qui va marcant-se els seus objectius en qualsevol àrea i aspecte de la seva vida i llavors a partir d'aquí sí que doncs, ho treballem en moltes ocasions a nivell grupal, però fem un seguiment individualitzat de la persona i del tractament d'aquella persona amb molta cura, perquè durant tot el procés es van afegint i es van modificant totes els objectius i les accions que aniran envers a cada objectiu. Perquè imagino que no és un procés lineal, no? No. Jo sempre me'n recordo que quan estudiava COU, el meu profe d'història em deia que la història no era lineal, no? I que hi havia retrocessos i que tornar cap endavant una altra vegada. I d'una manera molt, molt similar, és un paral·lelisme amb el que és el procés terapèutic, no? No és un procés lineal, sinó que hi ha moments en els que... No, i no vol dir que hi hagi consums o no, sinó que doncs, la persona, amb un procés de creixement i de coneixement personal, independentment de que sigui per una problemàtica d'addicció o perquè sigui per propi interès de fer un procés de coneixement i creixement personal, hi ha moments de tot on és necessari parar, resituar-se, mirar què és el que es vol canviar i identificar també, no? Quines són les coses que fan mal i que poden aprendre a gestionar-se. Llavors, nosaltres sempre els diem, no? Tant a les persones que estan en tractament com amb les famílies, que no esperin que sigui un procés de tot amb una línia, sense alts i baixos, perquè quan tractem les emocions és que hi ha alts i baixos, no? Llavors és molt important el fet de que puguin saber i que puguin ser conscients d'aquesta part. És el més feixuc de tot el procés. És l'entrar en el sistema i acceptar, per tant, per part d'un mateix que necessita rebre aquesta ajuda. És el tractament en si, amb aquestes passes endavant i enrere que es poden fer. És després la reinserció, i això vol dir també acceptació per part dels altres? Jo crec que durant tot el procés hi ha diferents fases feixugues, com dius tu, no? És a dir, al començament, sobretot, què els hi passa quan algú comença tractament? Doncs que venen d'una situació on segurament no han tingut o no tenen cap tipus de contenció, perquè a nivell de consum doncs, venien d'una situació bastant més deteriorada en aquest sentit i que comencem a treballar aquesta reestructuració, aquest canvi d'hàbits, aquesta deshabituació de tot el que està vinculat amb actituds, sobretot i a nivell conductual, amb el que és la problemàtica d'addicció. Això ja costa, perquè estàs demanant
a la persona que faci un canvi bastant gran, no? que se n'oblidi i que pugui treballar actituds que estan molt vinculades i molt arrelades per poder donar un gir i poder canviar-les. Això ja seria una primera part. Aquesta part de contenció també, no? Que ve per part de les famílies, del mateix tractament, de la mateixa estructura, no? El fet de sentir-se que està més contingut que no pas abans d'entrar a el que era el tractament. Quan comença la persona a treballar a la part més de gestió emocional, de poder identificar les emocions i de poder començar a expressar-les, moltes vegades també es fa feixuga aquesta tasca i aquesta feina perquè no s'està acostumat, no? a poder obrir-se emocionalment, a poder identificar, a poder parlar de segons quins temes i a picar pedra, no? com moltes vegades es diu. Llavors, aquesta part també hi hauria una part que és més, amb més dificultat o que pot ser més complicada perquè pot tenir bastant de pes. I la part que dius tu d'inserció, de tornar a estar dins del que és la roda de la societat a nivell sobretot formatiu o laboral, més que feixuga, jo crec que fa més por moltes vegades que no pas que sigui un moment més feixuc, no? Por a tornar a estar sense aquella protecció que els dona també el tractament, sí. Sense cap tipus de... Com si estiguessin sense la xarxa de sota, que és el que els hi protegia, no? Per tant, en casos, per exemple, de recaigudes o doncs, potser el procés no va com els agradaria, tot i així, com ho assumiu? Ho assumiu com un fet natural o dintre la normalitat? Com ho treballeu en aquest cas? Sí, s'ha de contemplar, quan treballes amb addiccions, s'ha de contemplar que poden haver-hi recaigudes, que hi ha consums, que s'han de treballar també, no? De poder veure què ha passat, que en quin moment està la persona perquè hagi tingut o bé un consum o hagi tornat a recaure. També fer molta distinció, no? amb aquella persona per poder treballar si és un consum puntual o si és una recaiguda que ja engloba moltes més coses, no? També a nivell d'hàbits, a nivell d'actituds, o sigui, hi ha moltes més coses amb el que és la recaiguda. I poder reconduir la situació, sobretot, no? El fet de si la persona és capaç de seguir demanant ajuda en aquell moment, reconduir i treballar la situació perquè pugui tirar endavant. Segons l'època de l'any, canvien les necessitats també de projecte home a l'hora de donar servei a tothom que s'ha volgut acollir o que ha cregut necessari d'adherir-se en el projecte? Ho dic perquè som a les portes de l'estiu, la temporada alta, pròpiament, allò, si haguéssim de posar una data en el calendari, començaria aquest cap de setmana, coincidint amb Sant Joan. Nosaltres, amb les persones que estan a tractament, treballem molt segons quines dates, no? Perquè puguin encarar aquestes dates i afrontar les dates així més concretes, on està molt vinculat al consum o està molt vinculada a la festa, que les puguin encarar d'una altra manera, totalment diferent, no? Que puguin trobar un altre tipus d'oci, que puguin doncs, buscar activitats que, sobretot, molt relacionades també amb la família, que facin més activitat amb la família o que facin més... que la família estigui implicada també amb aquest tipus de dies tan senyalats, amb els que doncs, potser amb alguna persona sí que li pot remoure, no? El fet de Sant Joan, tot el que s'ha viscut fins ara per Sant Joan, no? amb la seva pròpia història, i viure un Sant Joan sense... doncs, amb una situació molt diferent, sense un entorn potser social o un àmbit social
més festiu. Llavors, tot això és important poder treballar-ho no només amb la persona, sinó amb qui pugui estar acompanyant a la persona amb el tractament. Des de Projecte Home fan molt bona feina i, de fet, no és la primera ni serà l'última vegada que parlarem amb els seus responsables al nostre territori. Li agraeixo moltíssim a la Maria San Pedro que una vegada més hagi acceptat la invitació del programa. Un plaer, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Avui el Projecte Home, aquí al Camp de Tarragona, protagonista d'aquests objectius de desenvolupament sostenible. Dit això, ara farem un canvi de registre abismal. Connecto amb el nostre company de BXC Ràdio, el Miquel Llevarí, amb la unitat mòbil que capitaneja, però abans, Aleix, sí. Deixa'm que et pregunti. No, deixa la sintonia, Iago, deixa-la, repeteixis. A tu t'agraden els coets, els petards, en llences, ara que arriba Sant Joan? Home, jo vaig tenir la meva etapa de que relaciones molt, no?, Sant Joan amb els petards en aquest d'això, però amb els anys ja he anat rebaixant, sí? Una mica les expectatives. Ai. Tot i així, una sabeta, alguna bengala, les fonts són molt xules. Doncs mira, estigues atent a tot el que ens explicarà el Miquel al llarg dels propers minuts. Que ens en recomani Aleix, alguna. Això, mira, també li demanarem que... Veia, que no sé si ell serà el que ens farà les recomanacions, però sí que... Mai se sap, amb el Miquel. Sí, ja ho pots ben dir, té cops amagats. Aleix, gràcies, que vagi bé, a reveure.